Una manera de fer aparèixer continguts és mitjançant l'acció amagat o oculto, si teniu l'Active Inspire en castellà. Consisteix en fer clic damunt d'un objecte en el qual hem donat aquesta ordre i ens redirecciona a un contingut. Igual passaria amb aquesta imatge, si jo l'acciono, m'apareix aquell contingut que m'interessa. Com es realitza aquesta activitat? Doncs bé, primer hem de tenir preparada una diapositiva, en aquest cas imatges i els seus corresponents textos, i a les imatges li donarem l'ordre de l'acció amagat. Volem que quan cliquem la seva destinació sigui el text de Joan Miró, d'acord. Per tal que s'apliquin els canvis hem de clicar aquesta casella i ara farem la segona imatge. Tenim aquí acció amagat i la seva destinació el text de Salvador Dalí, d'acord. Apliquem els canvis i ara ja podem realitzar l'activitat amb els nostres alumnes. Quan ens hagin comentat de qui són, fem clic i ens apareix el nom a cada un dels quadres.